Bon dia a tots i a totes. I este és el primer acte que faig com a alcalde, així que si no el faig molt bé, vosaltres ja es feu càrrec. En primer lloc, voldria felicitar i agrair la presència de l'agrupació musical de Beneixida, al president, al secretari de seva junta, igual que l'agrupació musical de Senyera, la Unió Musical de Gavarda, Societat Musical de Tous, Unió Musical del Xúquer de Somacàrcel, l'agrupació musical de Manuel i la Societat Protectora Musical d'Antella. Càrcel, la Vall de Càrcel ha dit, no? Ho ha dit? Bueno, la Vall de Càrcel també. Bon, en nom de la corporació que presideix municipal, agraeix que les autoritats que hagin pogut vindre i representants de les escoles de música assistent. L'Ajuntament que encapçala està al costat de la cultura i de l'educació musical. Les trobades que avui se celebren són un component essencial en la vida i en la cultura del poble, del nostre poble. Agraeix molt la tasca de les societats musicals de la Vall de Càrcel. No oblidem que en els últims 2 anys la Conselleria d'Educació ha retallat un 54% d'ajudes i subvencions a les escoles i centres autoritzats de música, i això posa en perill llocs de treball, places per a estudiants, etc. Des de l'Ajuntament ens solidaritzem amb la reivindicació de la Conselleria d'Educació per a que restituïsca les ajudes a les escoles de música i centres d'ensenyament, en valencià també, per supost. Autoritzant i pel que es correspon es comprometen a mínim a respectar i mantenir l'ajuda que rep l'escola de música per part d'aquest Ajuntament. Visca la música i visca els músics. Gràcies.